Bueno, vostè és diputat del Parlament i jo crec que vostè no paga els peatges de les autopistes. Vostè per què s'ho posa això, si vostè no paga? Sí, nosaltres sí, els vam tornar als teletacs. Ah, sí? Els heu tornat? Nosaltres sí, som els únics. I ara què feu, pagar? No, ara no paguem perquè estem amb la campanya del no vull pagar. No. Nosaltres, el Parlament et dona un teletac que paga el Parlament, que és el que fa que els diputats tinguin els peatges gratuïts. Però nosaltres els vam tornar perquè, evidentment, creiem que ens hem de posar al costat de la ciutadania en el moment que s'ha engegat aquesta campanya del no vull pagar. Jo hi formo part d'aquesta campanya perquè vaig ser doncs, un dels primers també que m'hi vaig apuntar, que l'estic impulsant conjuntament amb tot el partit, i creiem que ja és hora que a Catalunya diguem prou aquest abús, aquesta injustícia que representen els peatges. I només li posaré una dada. Amb els peatges que hem pagat els catalans, hem pagat aquestes autopistes desenes de vegades. L'AP7, la de Girona, l'hem pagat 55 vegades. Podríem haver construït 55 autopistes una al costat de l'altra amb els peatges que hem pagat durant tots aquests anys. L'autopista de Mataró l'hem pagat 32 vegades. Podríem haver construït 32 autopistes. Això era fer 32. I el règim de concessió, perquè aquestes vies, no oblidem una cosa, són de titularitat pública. És a dir, aquestes vies són de titularitat pública, amb règim de concessió privada. Aquesta concessió ha de servir per poder finançar la construcció d'aquesta autopista una vegada. Més els beneficis empresarials raonables, lògics, del 10-15% de rendiment. No per pagar-se 32 vegades. Què ha fet aquesta empresa Abertis? El que ha fet és captar el regulador. Els exconsellers d'Economia de la Generalitat de Catalunya, el senyor Francesc Homs, el senyor Josep Maria Cullell, estan dins del Consell d'Administració d'Abertis. El senyor Miquel Roca i Junyent, que era el màxim representant de Convergència a Madrid, està com a secretari del Consell d'Administració d'Abertis. És a dir, capten el regulador perquè aquest regulador els hi ampliï i els hi prorrogui les concessions per poder continuar cobrant tots aquests peatges i nosaltres pagant. I això és una situació que ja no s'aguanta més. És una situació absolutament injusta que d'una vegada per totes s'havia de dir prou. Per tant, aquí el que li estem enviant un missatge claríssim a aquesta empresa i al govern de la Generalitat de dir, els catalans ja estem cansats de pagar i munteu-vos-ho com vulgueu, però que els desmantellin, que suprimeixin els peatges en les autopistes que ja estan amortitzades, que en el cas de Catalunya són totes. Que aquest és el missatge que li estem enviant. Però a vostè li ha passat, i a alguns companys també, i està aturat 45 minuts al peatge, quasi que no val la pena, vull dir, val més pagar i marxar, perquè si no com perdràs allà 45 minuts? Ara ja no passa. A mi sí que em va passar que vaig estar 45 minuts retinguts, perquè vaig ser dels primers. En aquell moment no hi havia un protocol establert per part de la pròpia empresa, i ara tenim constància que s'ha establert un protocol. S'han distribuït unes cartilles en els cobradors de les guixetes i quan un ciutadà va al peatge diu no vull pagar, senzillament li apunten el número de la matrícula i automàticament obren la tanca i passes. I jo l'altre dia vaig estar comptant-ho 22 segons. Bueno, només que triguis una mica a buscar-te les monedes de la butxaca, ja trigues més que dient no vull pagar. Però s'obre la barrera, però... Sí. Has d'engegar, has de passar amb el semàforo vermell? Aquest era un tema que no teníem clar i jo vaig consultar-ho amb els advocats i tots ho han confirmat. Pots passar amb la llum en vermell o en verd, per una raó, perquè no és un semàfor. No és un semàfor allò, allò és una senyal lluminosa com pot haver-hi a la sortida d'un tren de rentat, com pot haver-hi a la sortida d'un pàrquing, és a dir, allò no és un semàfor, és una senyal lluminosa privada. A més a més té lògica, perquè recordem quan anàvem a l'autoescola que ens explicaven que una autopista és la via on no hi ha semàfors. Això és el que defineix una autopista, per tant, allò no és un semàfor i pots passar tranquil·lament. Bueno, ara la gent comença a rebre les multes. Ara què passa? Bé, ara, més que una multa, de moment han rebut una notificació de trànsit. Tenim comptabilitzades dos o tres, o sigui, de moment jo crec que estan llançant globus sonda, a veure què passa, perquè només en tenim comptabilitzades dos o tres. Notificacions on se li demana al propietari del vehicle que identifiqui la persona que aquell dia conduïa el vehicle. Perquè, clar, evidentment, amb una matrícula no en fan prou per posar una multa, perquè aquell vehicle podia conduir qualsevol persona, o bé el propietari, o bé a qui li deixés aquell vehicle al propietari. Bé, bàsicament ens demanen que ens fem de xivatos i comencem a implicar a altra gent. Nosaltres aquí hem presentat una al·legació i un recurs.
I el que li diem en el Servei Català de Trànsit és que, escolti, no s'ha comès cap infracció de trànsit, és a dir, no hi ha cap article del Codi de Circulació que digui que no pagar un peatge és una infracció de trànsit. I per tant nosaltres el que presentem és una al·legació dient que aquesta notificació és nula de ple dret perquè no hi ha cap article del Codi de Circulació que digui que no pagar un peatge és una multa. Miri, aquí el que no podem tolerar és que el que senzillament és una factura impagada d'un particular a una empresa, no pagar un peatge és una factura impagada, i que per tant és l'empresa qui ha de reclamar-li a la persona que no ha pagat aquesta factura, doncs aquesta quantitat, ja té les vies per fer-ho, si posi l'administració pel mig posant multes per obligar la gent a pagar. Quan a vostè no li paguen una factura, a una empresa que li posa publicitat i no li paga una factura, vostè no pot trucar al govern de la Generalitat perquè li posin una multa de trànsit en aquella empresa. És a dir, vostè ha de reclamar, doncs, a Abertis que reclami. Què li passa a Abertis? Que li és més car reclamar que no pas la quantitat que reclama. Perquè, evidentment, té unes despeses molt importants començar a reclamar factures de quantitats de 0,80 euros, o de 2 euros, o de 3 euros. Llavors, com que li és més car reclamar que no pas el que reclama, truca a la Generalitat, el senyor Miquel Roca, el senyor Francesc Homs, tots aquests que té allà el Consell d'Administració, perquè la Generalitat posi multes. Evidentment, nosaltres hem presentat unes al·legacions, però no només farem això. Nosaltres ja hem dit que si arriba una multa en ferm, perquè de moment han arribat aquestes notificacions, però encara no ha arribat cap multa en ferm, si arriba una multa en ferm, nosaltres anirem a la Fiscalia a denunciar els responsables polítics que hagin ordenat això per prevaricació, per coaccions i per abús d'autoritat. No poden interposar-se en el que és una relació estrictament entre privats. No poden anar a l'administració a fer de cobrador del frac i anar posant multes a la gent. I a vostè no li fa por encetar un meló d'aquestos i ara per on sortirà això? No. Tot i que a casa em diuen, Diu, ja saps on et poses, perquè aquesta gent tenen molt de poder i tenen molts de diners. I que estem parlant de molts milions. Molts milions. Miri, l'any passat, miri l'escàndol que és, És que l'any passat l'empresa Abertis va recaptar amb ingressos de peatges 719 milions d'euros a Catalunya. D'aquests 719 milions d'euros d'ingressos, sap quina part són beneficis nets? 600 milions d'euros. És que ara tot és automàtic. De 719 milions d'euros d'ingressos, 600 són benefici net. Miri, aquests 600 milions d'euros d'autopistes ja pagades, amb aquests 600 milions d'euros, si s'ingressessin a la Generalitat de Catalunya, sap tot el que podríem fer. És a dir, tot el Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat té un pressupost de 540 milions d'euros. Tot el Departament d'Empresa i Ocupació, que en el moment de crisi és el departament clau per generar ocupació i per ajudar les empreses a tirar endavant, té menys pressupost que els beneficis que aquests senyors han aconseguit amb unes autopistes que ja estan pagades. Nosaltres, evidentment, el que diem és aquesta gestió de les autopistes ha de passar a ser pública i en el marc d'aquesta gestió pública s'ha de aconseguir que els catalans i les catalanes tinguin els peatges gratuïts, és a dir, hem de procedir a la gratuïtat dels peatges d'aquestes autopistes per als catalans i les catalanes, i es pot mantenir un peatge, per exemple, per als camions de gran tonatge de pas per Catalunya, és a dir, amb origen i destinació fora de Catalunya, que per tant no intervenen en l'activitat econòmica del país. Per aquests camions de gran tonatge que utilitzen una infraestructura i que a més simplement estan de pas per aquí, que paguin un peatge. I amb això es pot mantenir aquestes autopistes a Catalunya perquè tampoc siguin aquells que no les utilitzen qui hagin de pagar per el seu manteniment. És a dir, que en aquests moments nosaltres li demanem a la Generalitat de Catalunya que procedeixi al següent, a introduir, i ho presentarem per llei precisament demà, anem a presentar una llei al Parlament de Catalunya, on el que diu és, introduïm una clàusula en aquestes concessions, en aquests contractes de concessió, molt senzilla, que diu el següent: una vegada s'ha amortitzat aquesta infraestructura amb els peatges que s'han cobrat i s'ha assolit un rendiment, el que pertoqui, un 10-15% per la inversió, automàticament l'administració pot recuperar la gestió d'aquesta infraestructura. Així hauria de ser. I per tant procedir a la gratuïtat d'aquesta infraestructura. Això és lo lògic de qualsevol règim de concessió. Doncs allò que és lògic a Catalunya resulta que ho hem pagat 55 vegades. I vostè com creu i quan que acabarà això?
Miri, primer cal la pressió social, evidentment, i després això haurà de convertir-se en un canvi polític. Si el govern de la Generalitat no es posa al costat de la ciutadania per acabar amb aquest abús i continua al costat d'aquesta empresa privada, que és la que practica aquest abús i aquesta injustícia, doncs evidentment aquest govern acabarà caient. Aquest govern la gent l'acabarà fent fora. I llavors hi haurà una nova composició política que abordarà aquesta qüestió i rescindirà aquests contractes amb les empreses concessionàries. Molt bé. Som cosins germans. Segurament que quan venia cap aquí pensava que li preguntaria això o l'altre, que no li he preguntat, però ara vostè té l'oportunitat de dir-li, aquí té la seva càmera, i per tant, expliqui-li allò, tot allò que jo no li he preguntat o allò que vulgui. Senyor Bertran, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres aquesta nit. Molt bé, gràcies a vosaltres. Bé, doncs, aquest diumenge tenim tots plegats una bona oportunitat de demostrar que som una ciutadania compromesa, que som una ciutadania responsable, i hem convocat a tots els ciutadans que ens vulguin acompanyar al segon No Vull Pagar popular, que és anar als peatges de les autopistes del nostre país a dir no vull pagar. I de forma pacífica, de forma tranquil·la, però a reclamar que d'una vegada per totes s'acabi aquesta gran injustícia que representen els peatges al nostre país. Per tant, us convidem tots plegats a acompanyar-nos aquest diumenge 20 de maig a les 12 del migdia i a les 6 de la tarda en aquesta gran mobilització, que és una mobilització per un tema molt concret, però alhora és una gran batalla, és una gran lluita contra tot un sistema on les grans empreses, on el sistema financer ha manat per sobre de la política, ha manat, per tant, per sobre de les decisions democràtiques. Ja és hora que les decisions democràtiques el poble es superposi i mani en aquest sistema financer i en aquestes grans empreses, i aquest diumenge és una gran oportunitat per fer-ho. Doncs gràcies i esperem trobar-nos-hi.